Hola, em dic Rubén Herrera i us vinc a explicar que vam fer una tapada a l'àlbum per aquest trimestre. Vam agafar una cartolina blanca i vam pintar amb colors rosa unes flors enganxades i la meva va quedar així. I les dels meus companys les van penjar per totes aquí.